La música és part imprescindible d'este programa i un dels aspectes que ens agrada és saber com sonen els seus pobles per als nostres compositors. Ens acosta cada divendres, estos compositors i els seus sons, el nostre col·laborador, Salva Gómez. Molt bon dia, Salva. Molt bon dia, xiques. Avui tenim un convidat o bé, uns convidats que repetixen en este espai, perquè eh, quedaren que ens presentaria el seu nou treball i això ho ha fet. Sí que compta'ns amb què has vingut avui, Salva. Bueno, avui per a continuar en la celebració dels 100 programes que ha larguem tota la setmana, la setmana de la ràdio, sí, tot, tot, ens eh? encanta celebrar home, en aquest espai. Eh, tornem a comptar amb la presència del catedràtic de composició del Conservatori Superior de València, Andrés Valero i també ve acompanyat de Inda Bonet de Spanish Brass, que avui ens presentarà el seu nou treball Music for Brass Quintet. Benvinguts. Hola, què Hola. tal? Molt bon, bon, dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. bueno, doncs pues anem, anem al lío. Anem ah, al lío. Eh, podem observar en aquest treball que conté peces de diferents moments. De què tracta aquest projecte? Eh, bueno, és un disc que, que per a mi és molt especial perquè replega 25 anys de treball, 25 uh -huh. anys de trajectòria. Uh -huh. El 1997 va ser la primera vegada que vaig treballar amb Spanish Brass, per a Spanish Brass, com a uh -huh. compositor, i, i per a un compositor eh, pocs luxes te pots permetre més millors que, que aquest no? Uh -huh. i és un disc que reunís tot i <coughs> col·laboració al llarg del temps incluïdes les últimes, els últims treballs mm uh -huh. fes per a ells i amb ells Uh -huh. I quins compositors t'han influenciat per a fer les composicions per a Spanish Brass? Bueno, jo diria que més que compositors que m'han influenciat com a autor, una cosa són les influències estètiques, tècniques que uh -huh. puguis rebre de diferents corrents i, i compositors. Obviant un poquet ixa, ixa, ixe vessant de la pregunta, <laughs> els compositors que estan connectats d'alguna forma en, el, en la música del CD eh, són, per una banda, clàssics com Bocherini uh -huh. o Rashmaninov, i, o i per altra banda rockers com Nirvana o Guns N' Roses. Sí. Doncs... Quina barretja. Sí, total, però com que diuen que més val una imatge que mil paraules en aquesta ocasió, què vos sembla si sí, més que una imatge un posem so. un fragment? Eh? Doncs vinga. estem escoltant Brass and Roses. Sí. Um... Roquera. <laughs> ah, total, sí que ja no? veiem les influències, no? Andrés, Clarament. de què tracta aquesta peça? Perquè, vamos, és molt roquera. Jo crec que moltíssima gent ja li sonarà aquest riff, no? De què tracta? Eh, a veure, per a mi el, les influències d'un compositor eh, més, més allà de de, formen part de la teva pròpia personalitat i quan t'escrius, pues, jo no tinc cap problema en fer citacions de rock, de folklore uh -huh. del meu món estètic musical no? I, en, sí. i en aquest cas pues, eh, n'hi ha un riff, xicotet riff de la cançó uh -huh. Sweet Child of Mine sí, sí, sí. De, de Guns N' Roses uh -huh. i, un hit. i, vaig, <laughs> sí. sí. I vaig voler incluir-ho dins d'aquesta de, peça superinteressant, la veritat eh, anem a escoltar una altra peça, si vos pareix ara anem per el tema que es nomena Belisana Belisana Bueno, esta pregunta ahora sí que va per a ser ainda, ¿no? Eh, nos puedes contar sobre aquesta pesa, Ya més que res com a intèrpret. Ve, Belisana és una presa que va ser el comedi dia l'inici de la nostra relació d'amistat i professional, evidentment, però d'amistat sobretot. Bueno, no creuixim quan va venir i coneixia solament al tuba del grup a a Bisanda, en aquell sí. temps que és la única persona que ja no està en Spice Wars. Eren companys de Conservatori de Múrcia, que Mm. crec, perdó <coughs> i, i el, el nostre tubista li va dir de, de fer una peça per a Espanya i i aquest és el resultat d'esta peça que de, damunt se va, se va estrenar a Itàlia uh -huh. en una gira del quintet en l'any 97 en Verona, Vicenza i Mantova. I sí. mm -hmm. mm -hmm. com és eh, tocar peces del mestre Valero? <coughs> bé, la veritat és que és un luxe per moltes coses. Primer perquè la música és bona evidentment, si no, no ho faríem crec que ens <coughs> <mos> pagaren <coughs> i sobretot perquè és un amic eh, bueno, amb 25 anys ara ja és més ara que amic ja no? Sí. És de la <laughs> Però... família. Ja. De la família, sí. Bueno, com molts compositors, ja hem tingut la sort d'estrenar més de, de quasi 200 obres i, bueno, d'ahir n'hem fet moltes i, i és un luxe perquè també està molt a prop, pots parlar amb ell, li pots dir, mira, això sí, això no, això funciona bé. I és el que anava a dir, treballeu com una simbiosi, quan està el projecte tu sols comentar-los i ells el solen fer alguna observació, o tu quan acabes el treball ja, què dius? No, no, per a mi és vital el dia, jo faig una proposta, uh -huh. i és vital el dia que vaig al, al seu lloc d'assaig i treballen ells, escolta la peça, ells me fan les suggerències uh -huh. i m'ajuden a que quede l'escritura el, el mes idiomática posible y el mes al gusto de ellos, ¿no? Es como... Sobretot també una part tècnica, perquè moltes vegades, eh, bueno, evidentment no li parlem de música perquè ja en sap prou, no? però sí que és una qüestió més tècnica, que de vegades, pues, eh, mira, ve millor si això ho toca la trompeta o claro, en aquest moment... Perquè, segons l'instrument, eh, sí, interpretar segons quin... I després que també som humans i moltes vegades és, és molt, molt complicat però tot, no? Que els compositors tenen moltes ganes que toques i, bueno, i la veritat és que n'hi ha molt poques coses que dir, però sí que des d'una vessant eh, més ben tècnica, a vegades es dius, bueno, doncs pues així, o inclús, mira, en vegades si en trompetes i coses uh -huh. d'aquestes coses uh -huh. però bueno, normalment és un luxe poder treballar amb tots els compositors i especialment amb Andrés Jo supose que plegareu a bon port ¿no? perquè també que a un compositor li de, mira, és es que potser això... So... No, no, amb Andrés ja tenim moltíssims <laughs> problemes No, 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 home, alguna vegada ens ha passat amb alguna sí. gent però no, no és el cas no és el cas la veritat és que... Eh, <laughs> en 25 anys en 25, ya 25, ja ho ha polit no? no, tot el <laughs> que havia de polir-se no, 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 que no, la veritat és que normalment no sol passar que un compositor diga que, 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 o tingues un problema amb un compositor però la veritat és que és un plaer poder treballar amb ells sí que és que a vegades un compositor te porta l'obra ja feta i diu no, esto es lo que hay bueno, si sí, m'ho hagués portat a d'editar de, editar de, de sigut més fàcil, no? Eh, uh -huh. Però no, no, és el cas amb Andrés, ni claro. pro, no, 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 hi ha problema. Jo, si em permeteu contar, eh, sí. eh jo, o sea, no és es que poquet a poquet anar treballant manera, O sea, la primera vegada que es vaig veure a Sachar, me va caure la baba i vaig dir, això què és? <laughs> això no ho veig jo en la vida. <laughs> Perquè parlem de l'any 96 quan deixen a Itàlia, sí. eh, el cada setmana anterior em va dir, Inda, estem en, en els, en els Jocs de de l'Auditori Nacional de Madrid, si pogueres vindre i escoltar-nos sempre seria útil venia cap a Madrid, anir al lloc aquell i, i el primer que vaig veure va ser escalfar, conforme treballaven i ahir uh -huh. li vaig trobar l'explicació de per què ja estaven en direcció a l'estrellat de, de números 1 eh? perquè no són sols cinc músics excepcionals, uh -huh. és que és un conjunt és un conjunt únic treballem d'una manera fantàstica i això va ser la primera vegada que ja vaig voler treballar conforme treballaven i vaig quedar i enamorant, no? De... Andrés, nosaltres vam tindre l'oportunitat eh, de veure-ho també així en, en directe <laughs> i sí, també ens vam quedar enamoradíssimes. Jo <laughs> tinc una pregunta. De eh, la teva relació d'amistat ha canviat al voltant a l'hora de composar per a d'ells? fa que tingues més ganes o al revés? Hi ha vegades que penses això no sé si vull clavar-ho així. No, a veure, el, el fet de tindre conèixer-se i haver bon rollo i tindre amistat el que fa és que t'obren major grau de confiança uh -huh. i això s'agraïs. Jo crec que al final el treball, perquè tenim menys, menys diguem-ne, eh, un element de dir, bueno, és es que, i si li ho dic i s'enfada, se això, no li agrada... No, Ahora no, hi no. confiança, i de, quan m'he de dir alguna cosa que és el que sigui, no ho diu, i jo igual, o sigui sea que... <laughs> son, yo creo que jo crec que és positiu. Som clar, som sí. sí. bueno, doncs pues, si sí, vos pareix, continuem descobrint aquest meravellós treball. Escoltem ara el primer moviment de la peça sexteto en tres movimientos, Alegro con Espíritu. Alegro con Espíritu. Una peça que hem dit que té tres moviments sí, eh, sí. Alguna cosa volen que ens expliquem? Sí, com sols haguem pogut escoltar el primer moviment uh -huh. sí que m'agradaria que el mestre ens contara un poc per damunt eh, la peça en si i els seus moviments, què signifiquen més o menys Molt bé, el sextet en tres moviments eh, és una peça, el primer que tinc que dir és eh, de coautoria perquè és una peça que jo vaig participar en la composició al 50% en el meu germà Francisco José, Paco, eh, que és major que jo, es caterà Boi, va fer composició uh -huh. també. I de ben joven vivint en casa dels pares, pues, eh, quan ell estudiava composició i jo en els meus inicis eh, elaborar esta, esta peça, s'exceta en tres moviments, i, bueno, ha hagut de passar el, el temps fins que els espanyols l'han redescobert la peça, l'han gravat en Albert Guinovart, i la peça pues, adquiri la dimensi uh -huh. una dimensió fantàstica. A partir d'ahir, quan plantejarem aquest CD, eh, podíem haver aprofitat la gravació d'un Gui guinovar, que sí. és, una, és molt bona, pero yo que no so pianista, però el toque al piano, eh que yo me yo me bacha por me bacha posar en forma per a poder gravar, jo viques que quede testimoni de sò interpretar per mi i per vosaltres, no? O sea, que toques tu el piano en esta gravació. Sí, sí, efectivament. Fos pues, pas no ser pianista. Madre meva, no, me no, lleva no. el sombrero, eh, de ver esto que tengo que dir. Tinc que veure a Monique eh, també. Inda, com és es gravar esta peça, perquè jo l'ha escoltat i és es espectacular. Bé, la veritat és que és una peça que hem tocat tant últimament que relativament ha sigut senzill, vull dir, perquè haver-la gravat amb Albert Guinovart, a més de fer-lo en, en aquest disc, ja fa que tingués, diguem la feina feta mm. però després poder fer-lo amb ell pues és, una, és una maravilla. La veritat és que el fet de, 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 fer la versió que volia l'autor exactament pues, també té la seu, el seu rotllo, no? I, i, i tocar-la amb un pianista i amb un altre també, no? Per, uh -huh. exemple en exemple, el 2 de, de març, crec que la fem a, a El Campello, amb Albert Guinovart, o sigui, que és una peça que s'està tocant prou i això crec que també és, de, és un goig per, a, per, al compositor. Jo sí, volia sí. preguntar-li a Andrés, perquè Spanish Brass és un quintet d'instruments de, de vent, però això ho dificultat o, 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 en lleva a l'hora de fer compositor? El posar al piano, vols dir? Sí, no, i el fer composicions per als instruments de, de vent, bàsicament. No, no té ni major ni pitjor dificultat que per, un de, per un quartet de corda un grup de percussió, o sigui, cada instrument té el seu. En aquest cas, el bo és que el llimit, de possibilitats és, és O sigui, altres, es multipliquen, clar, podríem dir. Quan per a gent més, més, més normal, més, bueno, pues penses en no passar-te de dificultats uh -huh. perquè tal, després estàs panis... En ells passis fer ja... Ha... A veure, t'has de racionalitzar. Perquè... Sí, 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 no, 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 no li donem no, idees. No li donem no, li no li des, que després és impossible de tocar. Eh? Li, això li diem a tots els compositors. Sí, no? Sí. que els panis és així, però també... És, però, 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 també però som persones. Nos, som, Posem som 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 no igual que tots. O sea que... Però bueno, és veritat que suposa que per ell també, igual que per nosaltres, és un luxe tocar amb amb nosaltres, amb nosaltres el tocar amb bé també, evidentment. No? Quan sí, sí. podem escoltar este CD ja en directe? Que ens ha entrat el cuquet. Eh? Bueno, L'acabem de, de presentar justament en el festival Brasso Round que, que uh -huh. farem la setmana passada, el diumenge, i sí que ja que estem, pues, doncs, dir que si la gent el vol comprar el pot fer en la nostra web, en espanisbras.com uh -huh. o, en la, o en la web de la mateixa editorial o segell sigui, discogràfiques que és SB Edicions, Punt com. Eh, n ha que dir que este és el, el, disc que fa 29 del, del, del Quintet uh -huh. i, i últimament, este últim any ens hem dedicat molt a fer discos eh, de, de música contemporània i, i música d'autors eh, que estan vius i això sempre està molt bé no, uh -huh. no fer doncs, Beethoven i Mozart Sense acabar el temps, xics, només podem agrair-vos que hageu tornat a estar en, en el rall perquè sempre és un plaer, plaer tindre-vos així, tant Andrés Valero com a Inda Bonet d'Espanish Brass Gràcies, gràcies a vosaltres, a vosaltres. Gràcies.